E han començat les obres de l'anell ciclista, un projecte fonamental per promoure l'ús de la bicicleta a tota la ciutat. Estem parlant d'un anell ciclista bidireccional, interconnectat i segur de vora 5 quilòmetres que farà que s'incrementarà moltíssim l'ús de la bici i serà un abans i un després en la història de la bicicleta a la nostra ciutat. Perquè a més connectarà el centre històric en tot el que significa per la vida de la ciutat amb la resta dels barris de la ciutat i dels altres projectes ciclistes que vindran d'ací a poc. Bueno, así se amplía la acera también, que eso no lo ve el peatón, no lo ve ahí. Creo que es solo para la bicicleta y que el peatón también afecta.